L'Ajuntament d'Inca ha presentat el sistema d'ajudes per a la retolació en català dels comerços locals de la ciutat, una iniciativa de l'àrea de cultura que es posa en marxa per primera vegada a la capital del reggae. El tinent bala de cultura, Toni Rodríguez, ha estat l'encarregat de presentar les bases. Nosaltres pensem que la llengua catalana necessita una mà, pensem que el tema de normalització lingüística des de més per Inca i des de més per Mallorca l'han tingut sempre claríssim, i ara mateix, en resposta també una miqueta a delegació de govern per tot el que ha passat amb els temes d'ajudes de Pollença, des de l'Ajuntament d'Inca, posem aquestes ajudes en marxa. Es tracta d'una subvenció de 3.000 euros que s'oferiran diferents quanties als negocis que utilitzin la llengua catalana en la seva activitat empresarial, ja siguin els rètols, publicitat, web o cartes de restaurants. És un tema que nosaltres hauríem d'haver posat en marxa des del principi de legislatura. Nosaltres hem augmentat la partida de normalització lingüística en tema de cursos, l'hem augmentada bastant, i pensam que ara és el moment també per posar això en marxa. I esperam que no duri ni un any, ni dos, ni tres, sinó que sigui un tema ja de legislatures. Es preveu que després de l'aprovació del plenari la iniciativa es posi en marxa a principis del mes d'agost. El termini per sol·licitar aquestes ajudes acabarà el proper 31 d'octubre.